com sempre, el pressupost és un pressupost auster, és a dir, és un pressupost que intentem no estirar més el braç que la màniga i que volem tenir la garantia que serem capaços de tancar-lo en positiu. I quan fem el pressupost som molt estrictes en la previsió dels ingressos. Aquesta és una línia que s'ha mantingut sempre en aquesta casa i que continuem mantinguent en el pressupost del que us explicaran ara. I l'altra característica que també de la que us volia parlar és que hem intentat, des de principis de setembre, parlar amb totes les forces polítiques perquè ens fessin arribar quines són aquelles propostes que ells voldrien veure reflectides en el pressupost. Jo crec que pràcticament tothom pot veure les seves propostes reflectides en el pressupost. El 100% no. Però és que això, si parleu amb tots els regidors de l'equip de govern, també us diran el mateix, és a dir, la carta als Reis, per desgràcia, sempre hi has de posar-hi tot el que et sembla i després la dura realitat et posa en el lloc. Però una part molt, molt, molt important del que jo crec que ens van demanar a la resta de partits polítics l'hem inclòs, hem estat capaços d'incloure moltíssimes iniciatives, entre altres coses perquè també eren compartides, vull dir que això ja ho havíem dit, sobretot després de la campanya electoral i així, en què moltes de les propostes van ser conjuntes, doncs que seria fàcil, jo pensava, arribar a acords. Jo crec que aquí en el pressupost també és concret una vegada més això i crec que moltes de les propostes que ens han fet arribar les veuran reflectides en aquest pressupost, igual com les diverses àrees de l'Ajuntament que ens han anat presentant també les seves propostes veuran que moltes d'aquestes les hem pogut incloure en el pressupost i per tant aspirem que sigui un pressupost que pugui concitar un ampli consens. Presentem unes ordenances fiscals continuistes que tenen com a voluntat no augmentar la pressió fiscal al ciutadà. Tenim que ser capaços de continuar generant els ingressos per garantir tots els serveis públics municipals i poder donar resposta als temes socials i d'ocupació. Proposem, després d'haver-ho consensuat amb els serveis tècnics i econòmics de l'Ajuntament, augmentar l'IBI un 4% per compensar la disminució en els ingressos pel que fa a l'ICIO, a l'impost de vehicles, a l'IAE i a les plusvàlues, ja que per decisió de l'equip de govern han abaixat els valors cadastrals de totes les finques d'Olot en els últims 3 anys en un 50%. Això, com comprendran, afecta a la baixa els impostos municipals. Per altra banda, beneficia el ciutadà que en el moment de venir a liquidar una plusvàlua pagarà molt menys. Evidentment, la puja serà més alta per les finques de més valor, quedant de manifest l'aspecte social i de justícia que comporta que té aquest impost. És l'únic impost que modifiquem i no pujarem les escombraries, tot i que l'augment del cost del servei ens han dit que seria d'un 2,5% per aquest any 2016. Tampoc modificarem el rebut de l'aigua, on es proposava un increment d'un 0,8. Fraccionarem el rebut en 2 terminis, el de l'IBI, i modificarem el calendari fiscal per no acumular més d'un impost en un sol mes. Aplicarem també fins al màxim que sigui possible bonificacions i subvencions per aturats de llarga durada, per famílies monoparentals i altres col·lectius en situació de risc social. En les ordenances no hi ha cap altre canvi significatiu. Els objectius plantejats des del primer pressupost que vam presentar, el 2012, que fonamentalment es basen en la reducció de la despesa general de l'Ajuntament, però també en la disminució de l'endeutament i de la càrrega financera. I paral·lelament, l'altre objectiu més important per nosaltres, que hem intentat traslladar a tots els nostres pressupostos, és l'increment de la despesa o dels recursos destinats a l'atenció a les persones i al manteniment també de la ciutat en el seu dia a dia. Llavors, tinguent en compte aquestes premisses i el treball fet en aquests darrers anys, en aquests darrers 4 anys, en aquestes línies, el pressupost previst per al 2016, el que presentarem a aprovació en el ple de demà, és de 28.754.407,60 euros, que suposa una diferència, un increment de 798.677,60 euros respecte al pressupost aprovat el 2015 i que un cop consolidem amb els organismes autònoms és de 30.942.292,10 euros. Aquest pressupost, evidentment, com ja feia referència abans l'alcalde, està valorat amb la màxima prudència i atenent a criteris, evidentment, de viabilitat i de realitat, i sobretot tinguent en compte o basant-nos en les expectatives de liquidació que contemplen
les ordenances fiscals previstes per al 2016, també les expectatives de liquidació del pressupost del 2015 i també amb les previsions dels ingressos i les transferències de l'Estat i d'altres administracions. Llavors, doncs, tinguent en compte aquests números, el que entenem que és més significatiu o que és més rellevant d'aquests pressupostos es fixa, o podem desgranar-ho en 5 grans objectius, que són el primer, és fer front als reptes socials dels olotins, incrementant, evidentment, l'aportació que fem de totes les àrees que impacten directament en el benestar dels ciutadans. El segon gran objectiu seria continuar amb la generació d'activitat econòmica. El tercer gran objectiu, mantenir l'esforç per tenir una ciutat cuidada on els serveis del dia a dia funcionin. El quart objectiu és fer un esforç important també per incorporar al funcionament ordinari de l'Ajuntament aspectes com la participació, la transparència, l'eficàcia i l'eficiència. I el cinquè i últim, elaborar un pla d'inversions que respongui a les necessitats ordinàries de la ciutat, però també als grans reptes que tenim plantejats en aquest mandat. Llavors, per comentar-vos una mica cada un d'aquests grans objectius, pel que fa referència al primer, que és fer front a aquest repte social tant dels olotins com de la nostra ciutat, incrementant aquestes aportacions, aquestes àrees que fan aquest impacte directe amb el benestar a les persones i als ciutadans, doncs com a tall d'exemple us podria comentar que en aquest pressupost del 2016 recull un major finançament als organismes autònoms, concretament en termes globals pel que fa a tots els organismes hem incrementat l'aportació en un 8,7% respecte de l'any 2015, que això significa un increment al voltant dels 300.000 euros més per a organismes autònoms. També crec que és significatiu l'increment que es realitza d'aportació al Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. Per aquest any 2016 hi ha un increment en l'aportació directa al Consorci d'un 19,3% més respecte a l'any passat, és a dir, uns 115.000 euros aproximadament, però a banda d'això, que sí que és aportació directa, en el pressupost de l'Ajuntament també hi ha incorporada una aportació indirecta, que això no és nou d'aquest any, sinó que també ja es ve fent dels anys anteriors, en capítol 1 i amb altres actuacions socials, que està al voltant dels 350.000 euros. Això vol dir que tenim una aportació consolidada en el pressupost ja del 2016, al Consorci, d'1.040.000 euros. A banda de que, com ja sabeu, que ha passat també en els pressupostos anteriors, a finals d'any sempre hi ha el compromís de regularitzar les diferències negatives que hi pugui haver, sobretot provocades per el tema o l'àmbit de les urgències socials. Això es va fent i, de fet, en la modificació de crèdit que aprovarem també en el ple de demà, doncs hi ha una partida específica a cobrir aquesta diferència negativa, que bàsicament són ajudes socials al Consorci. Un altre aspecte que també crec que és important o rellevant de subratllar és l'augment de les ajudes als col·lectius, podríem dir, de risc, per bonificar l'IBI, que per aquest any 2016 hem doblat la partida, passant de 10.000 a 20.000 euros. Hi ha altres exemples, però crec que amb aquests podríem explicar una mica la tendència d'aquest primer objectiu. El segon objectiu, que dèiem que és continuar amb la generació de l'activitat econòmica, fent què? Doncs bàsicament una aposta decidida per l'emprenedoria. Des de l'àrea d'ocupació es crearan projectes diferents, entre ells com la Setmana de l'Emprenedoria, i també es treballarà aquest any 2016 en el disseny d'un espai de coworking específic per promocionar l'activitat emprenedora i l'inici d'aquestes persones que puguin estar interessades en generar nous negocis. També amb la consolidació i creixement de festivals i fires com poden ser el Sismògraf, també una major dotació a les festes d'altura, Lluèrnia, Orígens, i també, com sempre, el suport a les empreses, comerços i activitat econòmica en general. Pel que fa al tercer gran objectiu, que és mantenir l'esforç per tenir una ciutat cuidada on els serveis del dia a dia funcionin, doncs bé, ja sabeu que dintre d'aquest apartat hi podem incorporar o podem detallar àmbits com la jardineria, amb una aportació de 385.000 euros, que ja sabeu que, a més, té també un component social, perquè qui desenvolupa aquestes tasques és la cooperativa La Fageda, una empresa dedicada al treball amb persones amb discapacitat. També una partida de 170.000 euros, per exemple, a clavegueram i sanejament, els 4 milions de neteja viària i de residus, 53.500 euros pel que fa a actuacions en salut pública, en tema de plagues i de controls de legionel·la, i llavors també incorporant partides noves en el pressupost del 2016, com pot ser la neteja de lleres, amb 30.000 euros, i també una partida específica per a campanyes de sensibilització, que està dotada amb 10.000 euros més.
El quart objectiu seria fer un esforç, o és fer un esforç important, perquè en el funcionament ordinari de l'Ajuntament incorporem de forma real la participació, la transparència i altres aspectes com l'eficiència o l'eficàcia. Això inicialment treballarem processos de participació vinculats d'entrada als grans projectes d'inversió que tenim previstos per al mandat. Aquestes partides de participació ja estan incloses en la pròpia partida de la inversió, que concretarem a principis del 2016, i llavors també amb la posada en funcionament de tot el portal de transparència, que això implica un increment important de la dotació de les àrees, sobretot de l'àrea d'informàtica, que és que ha de fer una planificació del maquinari, de la dotació de maquinari que necessitem per implantar tot això, i també amb un reforç de personal que treballarà específicament aquest apartat de transparència a l'àrea de secretaria i contractació. I per acabar, el cinquè gran objectiu, que seria aquest pla d'inversions que respongui a les necessitats ordinàries de la ciutat, però també als grans projectes de mandat. Per a l'any 2016 tenim prevista una partida d'inversió que està al voltant dels 2,5 milions d'euros, dels quals 650.000 euros provenen de partides d'inversió que ja les havíem plantejat en el pressupost del 15 però que no es van acabar d'executar i per tant les traslladem aquest import al pressupost del 16, 1.100.000 euros que surten del propi pressupost ordinari, 770 directament del pressupost ordinari i 330 de subvencions finalistes, i llavors 750.000 euros més que hi afegim del préstec que vam sol·licitar el mes d'agost i que en previsió de que els projectes que tenim que s'han de realitzar amb el préstec no es posin en funcionament fins a finals de l'any que ve, doncs en aquest període aprofitar aquests 750 per destinar-los fonamentalment a inversions socials que són necessàries a la ciutat. Fent un resum ràpid també amb quines partides preveiem destinar aquests diners d'inversió, podríem parlar d'unes inversions que poden tenir un impacte més social, com seria l'edifici de Can Montsà. Ja sabeu que tenim un projecte de reforma per tot l'edifici. Aquest any 2016 continuaríem invertint en aquest edifici per un import d'aproximadament de 200.000 euros. També hi ha una partida destinada a la reforma de la teulada de l'Escola Malagrida per 150.000 euros. També començaríem amb l'execució d'algunes de les accions plantejades al projecte que es va fer del barri de Sant Miquel, també hi ha una partida de 150.000 euros, i també començaríem amb les actuacions del projecte Fluvià, al qual també hi destinaríem 100.000 euros. Amb inversions que podríem dir més de promoció econòmica tenim el projecte del Montse Copa, que té a veure amb un espai de serveis i restauració de la capella, al qual hi destinarem 250.000 euros, però que aquesta aportació està vinculada també a subvencions que tenim per part de la Generalitat i que, per tant, necessitem fer aquesta inversió per poder gaudir de la subvenció. I llavors inversions més del dia a dia de la ciutat, com poden ser la pavimentació de carrers, parcs urbans, amb 30.000 euros, clavegueram 100.000 més. I llavors, evidentment, pels grans projectes de mandat disposem del préstec, que ja sabeu que havíem concretat que serien l'execució del Firal, de l'antic hospital i dels camps de futbol, que evidentment no estan reflexats directament en el pressupost, però sí que es realitzaran durant els propers 4 anys del mandat i que concretarem al llarg de l'any que ve quines són les partides i quina és la dotació final d'aquests projectes. Aquesta iniciativa de joventut d'incorporar una partida pels joves perquè decideixin una part del pressupost de joventut, això es continuarà portant a terme, es va començar l'any passat, però la voluntat és de que continuï i em consta que continua estant en el pressupost de l'organisme autònom. I pel que fa als pressupostos de l'Ajuntament, sí que és un tema que tenim voluntat d'incorporar. En aquest pressupost del 2016, per el canvi de mandat, per el fet que també les persones que estem al capdavant de la regidoria acabem d'arribar en aquest àmbit, no ha estat possible incorporar-ho, però sí que tenim la voluntat de començar a treballar en aquest àmbit de cara als pressupostos de l'any que ve, que ja hi incorporin una partida que haurem de treballar i concretar quina és perquè hi hagi ciutadans que puguin decidir algunes partides del pressupost de l'Ajuntament.
I ja sabeu que aquests serveis educatius, i concretament el servei de l'escola Bressol, funciona per cursos escolars, és a dir, que va de setembre a juny. Llavors, en aquests moments, pel que fa, quan aprovem el pressupost ja tenim un curs escolar començat i, per tant, totes aquelles decisions que tenen a veure amb el funcionament del curs escolar es prenen o es proposen en el moment de fer l'oferta escolar pel proper curs, que això passa al voltant d'abril-maig, que és quan fem l'oferta per al curs vinent, que serà al setembre. Llavors, específicament el pressupost no recull res, però sí que arrel de l'elaboració dels pressupostos en aquesta taula s'ha parlat intensament sobre aquest tema i la idea és de fer una revisió a fons de l'oferta, però no només de si obrir Sant Miquel o no obrir Sant Miquel. Vull dir que aquí hi ha molts temes que s'han de posar sobre la taula i que és el moment de revisar-los de cares a l'oferta de l'any vinent. Per què? Perquè és veritat que, per exemple, la demanda o la matrícula de l'escola Bressol no només s'ha mantingut, sinó que de fa 2 anys ha incrementat una mica i, per tant, la perspectiva és que de cares als propers anys aquest increment, encara que no sigui molt gran, però que sí que es vagi produint i, per tant, que tinguem més demanda de places d'escola Bressol. S'ha de revisar també la quota que en aquests moments és vigent. Ja sabeu que hi va haver un moment que per qüestions econòmiques i per manca de finançament de la Generalitat la vam haver d'incrementar, però ja portem un any, 2 anys fent accions que disminueixin la càrrega que suposa aquesta quota per les famílies i, per tant, és un altre tema que hem de posar sobre la taula, disminuir aquesta quota i llavors, evidentment, també tornar a posar en joc l'espai de Sant Miquel, sempre i quan hi hagi la demanda necessària que acrediti o que justifiqui l'obertura del servei. Però hi ha un plantejament a fer amb l'oferta del curs vinent i que ha de ser un replantejament global i de molts aspectes pel que fa a l'escola Bressol. I, evidentment, el de Sant Miquel o l'obertura de Sant Miquel tornarà a estar sobre la taula i es tornarà a plantejar amb la idea de que si hi ha les condicions suficients es pugui obrir de cares al setembre vinent. El rati que tenim d'endeutament està al voltant del 71%. Ja sabeu que el límit està al 75%. Nosaltres, la previsió de tancament del 16% és que estarem al voltant del 71% de rati d'endeutament. Des de l'any 2012, que és quan nosaltres ja vam fer el primer pressupost, hem reduït la càrrega financera en uns 10 milions, aproximadament, serà a finals del 2015 això, un cop haguem tancat tot l'exercici, i llavors també, evidentment, hem disminuït proporcionalment tot el que és la despesa financera que implica d'amortitzacions. Em refereixo a una cosa, és el retorn del deute, que és amb aquest import de 10 milions, i llavors amb la disminució de la càrrega financera que implica tot aquest deute. I ara, quan finalitzem el 16, estaríem al voltant dels 18 milions si no haguéssim demanat el préstec aquest nou. Que aquest préstec nou comença a córrer a partir de l'any que ve, perquè l'hem demanat molt a finals d'any, i llavors ens tornarem a situar amb un endeutament del voltant dels 22 milions, que té aquest rati aproximat de 71%. O sigui que l'hem reduït 10 i ara fem aquesta reducció tan important ens permet poder tornar a sol·licitar préstecs o crèdits per donar resposta a aquestes necessitats inversores que té la ciutat, de grans projectes, però sempre a dintre d'uns paràmetres d'endeutament racional que demana l'administració.